Hola, noies. És que em podríeu sentar amb vosaltres? Pirate. Cada dia, molts estudiants s'enfronten a situacions difícils amb els seus companys i companyes, com situacions d'assetjament, violència sexual o desigualtats. Quan detectes alguna d'aquestes situacions, ara pots actuar de manera ràpida i segura. L'app Corresol és un entorn segur que et permet reportar situacions de maltractament de forma anònima i en temps real. Només cal descriure el que està passant i enviar-ho. En pocs segons, el teu missatge arribarà a una de les persones responsables. Quan rep l'alerta, s'assegura d'intervenir, protegint a qui ho necessita. Amb aquesta app, no només informes, sinó que ajudes a crear un entorn més segur i solidari per a tothom. No et quedis callada, fes que la teva veu compti. Junts podem acabar amb l'incomoditat al centre.